Avui dimarts 29 d'octubre s'ha celebrat el 5è Fòrum d'Inversió del Tecnocampus Mataró al Centre de Congressos del Parc Tecnològic. De 3:45 fins a 6 de la tarda, 7 empreses han exposat el seu projecte innovador davant d'un auditori d'inversors. Aquestes 7 propostes són les finalistes del Pitch Business que es va realitzar el passat 17 d'octubre i on cada promotor va presentar la seva empresa. De totes les candidatures que es van presentar, aquests 7 projectes seleccionats són els més innovadors, amb més elevat potencial de creixement i que busquen capital d'inversors privats. Durant més d'una hora s'han celebrat reunions entre empresaris i inversors i visites als estands de les empreses. Si vols conèixer més de fons el 5è Fòrum d'Inversió Tecnocampus Cairetsu Forum, visita www.tecnocampus.cat.